Què passa, desfaenats? Bueno, estem així en Mallorca, més concretament, de croquetes, saps? Més concretament en Artà, i després de 8 dures hores de barco perquè s'han dut el nostre cotxe, el nostre puto Ferrari, gràcies als vostres ingressos, i pues, bueno, estem així en un paratge, en unes escales que, ojo, mireu. Que donen a la iglesia de la transformació de Jesucristo, com era, Aina? Mireu. Bueno, i estem amb la nostra amiga, Dona Aina Nicolau. Palau. Que ens ha acollit tan amablement en sa casa. I espera, que vols? Anem a ensenyar la iglesia que tenim així. Bueno, així tenim la iglesia d'estil gòtic, com podem veure per el rosco i per no sé quina punta m'ha dit el sí. Jo soc de geografia, no d'història de l'art. El pòrtic. Ni puta idea. I bueno, se va construir en el 1200, segons 40. informació d'internet que ens ha buscat Aina en un moment, perquè no se ho sap ni ella. Però dice el nom. Iglesia de la transformación de Jesucristo era, ¿no? O de transformación de Jesucristo. Que va pujar així i es va transformar. Sí. Bueno, continuem pujant, va. Aina, saludes. Bueno, queden unes poquetes escales més. Bueno, com si estiguem allí en planes del comtat, planes de la baronia. Vamos! El de l'acoso. Com Bueno, sensacions molt més dures que planes. He guanyat jo, clarament. Necessito un litro d'aigua. Estic acostumat a aquestes inclinacions, aquests percentatges d'inclinació. Sensacions bones, continuarem millorant. Què? Estem a Mallorca, Sergi, o estem encara en la Comunitat Valenciana? No, estem a Mallorca. Artà. Mira. ¡Oh! ¡Que es veu la Frago! Allá. Ahí. ¡Tira-li! Desfaenats, primer que res, ja s'hem teletransportat fins a la cala Agulla. Si vos sona i sou els olds de desfaenats, vos sonarà esta cala perquè ara en les imatges que estareu veient ja vam estar així l'any passat, bueno, jo vaig estar, ara estic portant així a Gerard, i vos vaig ensenyar unes imatges de com hem baixat fins així el caminet i hem entrat a l'aigua, però s'hem trobat en les nostres amigues, les meduses, com estareu veient ara, que s'està gravant Gerard, i no sabem si entrar o què. Bueno, al final hemos cambiado de puesto perquè no se amigues les meduses, bueno, i Sergi que li té una miqueta de pànic, però... Sí, massa pànic. Ahora hem vingut a l'altre costat del... Bueno, l'altre puesto estava... ahí. I bueno, hem vingut per així. Ja, perquè així la mar està més clareta. I estan les pedres per a poder bucejar. I bueno, anem a preparar la GoPro i la màscara. I el Marco Fiesta, tu, i el Marco Fiesta. Bueno, desfaenats, anem a canviar a la GoPro a veure què n'hi ha així en les profunditats del mar Mediterrani. Va, Gerard, tira-li! Darth Vader! Pum, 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 pum! ¡Dale! Bueno, desfaenats,
que no vos enganyem, que nosaltres estem en aquest barco d'ahir, sabeu que... Sabeu? Aquestes coses no són nostres, és de la gent que està així. Ara hem vingut a estar així per començar a gravar i tal, i ja tornarem al barco. Bueno, desfaenats, nou dia, nou lloc, que ja va veure el vlog que va gravar Sergi l'any passat, de la corda que ara us ensenyarem, a veure si se m'ha donat també com a d'ells ser tan fan. Però bueno, anem allà. Els olds... Bueno, però a veurem ahí. Els olds del canal, se'n recordareu d'esta corda intrèpida, la qual anem a botar. I a veure què passa, si enguany no fem el ridícul com l'any passat. Si hi havia uns xiquets que ja tenim por. Bueno, com veieu, Gerard està loco, et deixa el dragui. Dale, pa! No ganes la matrícula, ¿Es el Galán? Sí. Agarra la toalla. Bueno, desfaenats, esperem que vos hagi agradat este primer vlog intensito. Veig bussejant, pim-pam, entre meduses, no sé què. I demà, bueno, la setmana que ve, per motos demà, tenim un altre puesto. Bueno, jo no vaig a fer spoilers perquè no vull fer spoilers, però estigueu atentos perquè la setmana que ve, ojo. I no oblideu de seguir-nos en els nostres Instagrams perquè ja avisarem quan pugem vídeos i us ho podeu veure, saps, col·lega? Així que, hasta la pròxima! Mireu esta maravilla. ¿Pensáis que me iba a tirar hoy por la llevada y con él? Wait. En estos pobles de la Castilla-La Mancha perduda de Palma, son estas muy raras.